Molt bon dia, és diumenge 23 d'agost. Em poso en contacte amb vosaltres avui, fora del dia normal de la setmana on emeto aquest missatge setmanal, perquè crec que és important explicar-vos quina és la tendència que tenim a la ciutat sobre l'evolució del Covid i també algunes consideracions que crec que són importants de traslladar-vos. Primer, sobre l'evolució de la pandèmia, és evident que en aquests moments de màxima afluència de l'època turística la tendència ha canviat a tot el país, però també a la nostra ciutat, una tendència que estava sent molt bona i en aquests moments la tendència no és a la baixa, sinó que és al contrari. Tenim alguns casos més dels que us venia anunciant els darrers dies. En aquests moments tenim 27 casos positius confirmats en PCR a la nostra ciutat i crec que és necessari aquest missatge per intentar conscienciar tothom per revertir aquesta tendència a l'alça i passar a la tendència que teníem fins fa pocs dies, que era una tendència a la baixa, fins i tot en aquests moments de màxima afluència a la ciutat, que també és comprensible, però no vol dir que això puguem relaxar totes les mesures de prevenció. Recordeu l'ús de la mascareta, el distanciament social i el rentat de mans. Fixeu-vos que tinc la sensació que hem passat de tenir una por enorme a conviure amb el virus en el mes de març o abril a perdre totalment el respecte en aquest virus, com si aquest virus ja no existís, com si no estigués entre nosaltres, i a relaxar-nos totalment en aquests retrobaments socials que fem amb familiars i amics. Fixeu-vos, permeteu-me una consideració, quan el virus no només ve de les persones que no coneixem, el virus pot venir de les persones que són les que estimem, els nostres amics, els nostres familiars. I llavors en aquestes trobades en què podem tenir gent que no coneixem, doncs som molt previnguts tothom i mantenim aquestes mesures de prevenció i resulta que després en les trobades familiars o d'amics o de persones conegudes relaxem i oblidem totalment aquestes mesures preventives i és quan sorgeix el risc de contagi, que és la immensa majoria de casos que tenim en aquests moments en el nostre país i a la nostra ciutat, també pel relaxament en aquestes trobades socials, en la qual, ja us dic, es perd el respecte, es pensa que ja no existeix aquest virus i sorgeix el risc de contagi. Per això, primer missatge, mantinguem les mesures de prevenció en tot moment i si podem reduir o no són necessàries aquestes trobades socials, doncs no les fem, les aplacem per més endavant i si decidim fer-les, fem-les amb totes les mesures preventives en vigor, fins i tot com si estiguéssim amb persones que no coneixem. No relaxem les mesures en cap moment per poder revertir aquesta tendència que necessitem per poder entrar en un mes de setembre on hem d'estar en millor situació per afrontar l'inici del curs escolar, que és molt necessari per tothom. Després, més coses sobre el Covid. Les persones que estan confirmades amb PCR positiu, penseu que les franges d'edat són totes les franges d'edat. No hi ha ningú immune al contagi. Mireu, ara us deixo veure una gràfica que jo estava mirant en aquest moment on es veu que el risc més gran de contagi, com veieu aquí en aquesta gràfica que ara us poso, es produeix entre els 20 i els 39 anys. Vull dir que persones joves que es veuen afectats per aquest coronavirus. O sigui, no hi ha ningú immune. Per això dic, fins i tot els més petits, tothom, si veieu a la gràfica també, entre els menors de 20 anys també hi ha molts contagis que també hem de revertir aquesta tendència. Vull dir que no hi ha ningú immune i les mesures preventives són per tothom, per totes les franges d'edat i no podem relaxar-nos en cap moment. I finalment, per acabar, totes les persones que esteu confinades, és un missatge tant per si sou menors, per vosaltres i pels vostres pares, perquè són responsables de que es respecti aquest confinament, no podeu sortir de casa i les persones majors d'edat que estan confinades, recordeu, l'Ajuntament s'ofereix a cobrir les vostres necessitats bàsiques de compra d'aliments. No podeu sortir de casa sota cap circumstància, heu de respectar aquests 14 dies, perquè si no esteu propagant la malaltia i no hi haurà manera de contenir-la ni retornar a aquesta tendència de disminució de casos que volem tenir, fins i tot assolir l'objectiu de 0 contagis a la ciutat. Per això és molt important que respectem el confinament tothom, els menors, però també les persones adultes, i us repeteixo el telèfon que ho he dit durant tota l'època de la pandèmia, el 32 70 00, perquè des d'aquí intentarem cobrir les necessitats bàsiques de les persones que esteu confinades durant aquests 14 dies. Si no teniu altres recursos, doncs també podrem fer-ho des de l'Ajuntament o des del CAP i el metge que us fa el seguiment també us informarà de com podem
col·laborar per mantenir aquest confinament de manera estricta. Jo crec que és la manera de poder revertir aquesta tendència. Espero que depèn de tots nosaltres, espero que tots col·laborem per revertir aquesta tendència i res més. Doncs que acabeu de passar un molt bon diumenge i ens tornem a trobar a la pròxima ocasió. Gràcies i bon dia.